És que tenim algun foco de virus que no som capaços de detectar? És que hi ha una part de la població que no tenim constància que és portadora del virus i està transmetent i està provocant aquests casos? És la pregunta que es fan ara mateix els viròlegs, com després d'un mes confinats els nous casos es continuen comptant aquí per desenes. Un dels possibles factors s'indiquen en són els pacients asimptomàtics, que representen gairebé el 80% dels infectats. De fet, a partir d'ara, les comunitats hauran de dur al dia el recompte d'aquests malalts per tenir-los controlats. Sinó que intentem detectar persones sense símptomes que puguin tenir la infecció activa en aquest moment i, per tant, puguin ser un factor, sobretot en els primers dies abans de poder tenir símptomes. No tots els asimptomàtics transmetren la infecció d'igual forma, però podrien tenir la possibilitat de transmetre la infecció. Per tant, aquest bloc de persones ens interessa evidentment molt. De moment ens expliquen aquells que es coneixen són els que es detecten amb les proves generalitzades que es fan ara només entre els col·lectius de més risc. Els epidemiòlegs demanen que es faci un seguiment exhaustiu entre els contactes dels nous positius per evitar aquests casos i, per tant, focus incontrolats. Bé, els casos nous, que no són ni de residències ni de col·lectius una mica més vulnerables, això se segueixen d'una forma escrupulosa per part del Servei d'Epidemiologia de la Conselleria de Salut, tal. I aquests són els més interessants, perquè verdament són els que ens diran exactament d'on surten. Evidentment, no surten d'un acúmul, sinó que surten una mica dispersos per diferents zones geogràfiques de la comunitat. Per ajudar la ciutadania a comprovar si estan contagiats en base, per exemple, a la feina que fem i els símptomes que presentam, el govern ha posat en marxa avui aquesta aplicació, que indica també, segons els resultats, les indicacions que han de seguir. Un dels símptomes que s'estudia ara és l'aparició de lesions cutànies. Aquestes, segons alguns estudis, es reprodueixen al 20% dels contagiats per coronavirus. Lesions que surten principalment de mans i peus, d'infants sobretot, i pacients asimptomàtics o en quadres mèdics molt lleus. Els dermatòlegs asseguren que no és estrany veure aquests casos, ja que una característica típica de les infeccions víriques és precisament l'aparició d'aquest tipus de lesions. Nosaltres pensem que alguna cosa que veure sí que té, perquè no és esperable aquesta, diguem, epidèmia de sedes que estan tenint en la població general sana i asimptomàtica en ple mes d'abril, que ja no fa fred. La UGT demana que es facin tests massius al personal de comerços, tant els que fan feina a botigues com els distribuïdors que treballen durant l'estat d'alarma. Asseguren que han començat a aflorar casos de contagis entre aquest col·lectiu. Aviat, confirmen des de Salut, es començarien a fer proves massives amb la tècnica anomenada ELISA, que permet la detecció d'anticossos.